Yo soy Squish, una meva singular. Celuleta amb una gran personalitat. Ei, pot contar qui som. La microscòpica ciutat de microscòpics habitants. I en Peggy. Jo soc Peggy, activa i para més. Sí! Feliços i viscosos, de vegades desastrosos. Està en menut, el lloc més divertit. Si el que vols és fer amics, ens multiplicarem per mil. Squish! Eixe sóc jo. Squish! Squish! És el meu nom. Squish!